No tan bo com en Leonardo. Que no et senti la Maria Àngels. Aquell sí que és un home. Un home en Da Vinci. Aquell sí que és un artista, un pintor de debò. No és el pintor, ja. No cal que ho juri. Soc escultor, no pintor. Jo no seria capaç de fer el que es fa amb un tros de pedra. Bé. Tu tampoc. Oi que no, Lapo? És un aprofitat. Una vergonya. Lapo? Un medalló, un nas, una mà, uns dits i una natja, són meus. No ho pots trencar. Però m'ho puc endur. No, Lapo, no em toquis, va, no em Lapo. toquis, deixa'm estar.